Un cop els monitors hagin introduït les notes, podrem generar els butlletins des de l'apartat Matèries, Avaluacions o bé des d'Administració, Documentació. Un cop estiguem en aquesta pantalla, seleccionarem l'etapa d'extraescolars i des d'aquí seleccionarem aquells alumnes als quals els hi volem generar el butlletí. Els passarem a la dreta, seleccionarem butlletí d'extraescolars i farem clic a generar. I veurem com en aquest butlletí apareixeran totes les extraescolars que realitza l'alumne amb les seves valoracions i observacions.